Llunes és el pensador principal de l'arcocol·lectivisme en aquell moment i això li dona una importància molt gran perquè té un mitjà que és la Tramuntana per tal d'estendre el seu pensament. No és només un sindicalista, no és només un escriptor, no és només un periodista, sinó que és tot alhora i a més ho barreja tot. I això, clar, en aquell moment li dona una capacitat d'extensió al seu missatge brutal. A mi em fa molta gràcia quan la gent cita tant a Gramsci, no? Gramsci, la lluita per l'hegemonia cultural. Llunes escriu el mateix que Gramsci molt abans. I no és que ho escrigui en algun article, té un text que es diu Literatura obrerista, que és el pròleg amb un llibre de l'Anselmo Lorenzo, aquest Anselmo Lorenzo que l'oblida quan escriu la història del XIX, escriuen un llibre junts. El seu pròleg diu: nosaltres ja hem fet tots els passos necessaris per tal que la cultura sigui proletària, per tal que la cultura estigui en mans dels obrers i no parli més de coses que no ens interessen per a res. Ara bé, ara toca el pas als escriptors, als periodistes, als poetes, als artistes, als escultors, per tal d'explicar el món que ve, i aquest món que ve és el món dels obrers, el món dels burgesos està acabant-se. Hago una apelación a los obreros de la inteligencia para que escojan entre ser los siervos de sus amos o ser uno más entre nosotros. Evidentment, això, aquesta crida no va tindre la resposta, però dintre de la crida inclou el per què. I diu que perquè per tal de construir una revolució cal construir una cultura que sigui revolucionària. I en aquell moment els obrers ja havien fet el pas de fer això, però aquells que estaven dintre del món de la intel·ligència, els pensadors, els escultors i d'allò, continuaven encara produint obres per als burgesos. I el que calia era passar a la seva banda.